Bueno, des de la Regidoria de Cultura estem molt contents perquè finalment doncs, hem pogut desencallar el projecte de les obres del castell, unes obres doncs, que esperàvem des del 2011-2012 que s'adjudiquessin. Són obres que depenen totalment de la Diputació de Barcelona, no depenen de l'Ajuntament, i per tant doncs, estàvem a esperes de que s'adjudiquessin. La setmana passada van venir per part de la Diputació de Barcelona a comunicar-nos que el concurs doncs, ja s'ha realitzat, s'han adjudicat, ja hi ha una empresa doncs, que té adjudicades aquestes obres i que segurament abans de que comenci l'estiu, abans de finals de juny, doncs les començarem. Ja que el castell, doncs, com tothom sap, forma part del patrimoni del nostre municipi, però és part d'aquell patrimoni que no podem visitar doncs, perquè no compleix doncs, les mesures de seguretat oportunes. Les obres començaran, com deia, abans de que comenci l'estiu i acabaran abans d'acabar l'any. El 31 de desembre, en principi, ha d'estar recepcionada l'obra. Per tant, estem parlant que al gener, segurament, el castell podrà ser visitat per tots els habitants del nostre municipi. Sí, les obres el que fem és, bueno, el que fan des de la Diputació de Barcelona i amb l'empresa adjudicatària és arreglar tota la porta, arreglar l'accés a la primera planta, totes les escales, i llavors arreglar la sala noble, que és on hi ha tot el tema dels grafits, que doncs, l'estiu passat amb l'Associació de Joves ja vam presentar tota aquesta exposició i per tant doncs, ara es podrà visitar i podrem fer-ne doncs, molta més difusió. I també hi haurà la connexió elèctrica perquè puguem instal·lar doncs, alguna petita llum. Val a dir que no es podrà entrar al castell amb grans grups ni de manera desordenada ni tothom quan vulgui, sinó que s'haurà de visitar amb visites guiades i amb grupets petits de 15-20 persones. El pressupost d'aquesta obra és de 229.000 euros. En principi vam sortir amb 300.000 euros, que era el que costava més o menys. Quan es va sortir a licitació s'ha pogut baixar l'obra, perquè penseu que es va començar tot el tema de licitació el juny del 2012 i que ho aproven doncs, el mes de maig del 2014. La qual cosa hi ha tingut una baixada de pressupost, cosa que ha fet més possible que pugui tirar endavant la licitació. Això ens dona, com comentava la regidora de Cultura, ens dona l'alegria de dir que podem ensenyar el que és el castell de Cubelles, que fa molts anys que aquest poble està treballant darrere perquè sigui visitable i que és l'obra magna que té de patrimoni local en aquests moments el poble de Cubelles, en el sentit de que és un bé fin, és un bé d'interès nacional. En principi ho deixaríem acabat aquí, tot i que a dalt les golfes hi ha tot el tema de grafit, que és el que forma part també de la història del castell i en el que nosaltres doncs, estem treballant amb els paquets turístics i altres coses que s'han fet aquí a Cubelles amb el tema dels grafits del castell, però això ho deixarem ja per un tancament llunyà pel tema de com s'ha de conservar.